Diguem-ho clarament, la independència de Catalunya mai no s'assolirà pacíficament, tal com repeteixen com a lloros els dirigents de l'independentisme oficial. I és que dir això és tractar-nos com a rucs, tot i que no nego que pot haver catalans que prefereixin semblar-ho, de rucs, abans que acceptar la crua realitat del que estic dient. Tots els processos d'independència han comportat escenes de tensions, conflictes i violència, malauradament sovint acompanyada de morts. Només hi ha hagut comptades ocasions on això no s'ha esdevingut i Espanya allà no hi era mai. Espanya matarà si cal per mantenir la seva unitat territorial, com ha demostrat abastament al llarg de la seva existència, tot i que de moment en té prou amb 4 jutges. Veure això i parlar de pacifisme és com voler aturar les bombes amb un ram de lliris. Cal acceptar d'una vegada per totes que un escenari amb víctimes és factible si Catalunya es conjura per fundar el seu estat independent. Estem disposats a entomar-ho? Ens hem preguntat mai si la llibertat de Catalunya val o no un determinat nombre de víctimes? De la resposta a aquesta pregunta en dependrà i molt l'èxit o no de la nostra independència nacional. I és que fundar un estat català independent contra Espanya significa acceptar aquestes coses i pensar també que la llibertat es pren a còpia de fer coses que mai no hauríem pogut imaginar.